Sí, la imatge aquesta ho veiem, una imatge d'arxiu, un moment que els gorgs feien goig. Ara la situació no és aquesta, n'hi ha quatre a la zona i només un encara hi raja aigua. Anem a veure quina és la situació. La Laia Cerarols ha anat a descobrir aquest espai. Aquest és l'únic gorg del terme municipal de Cabrera d'Anoia que raja a dia d'avui. Joan, aquest no s'ha secat mai? Aquest, en principi, jo no l'he vist sec mai. Potser que el torrent sigui més fort o més fluix, però sec, sec no es queda. Parla'ns d'aquest espai on som avui. Aquest és el Salt dels Capellans, és el que està més proper de Canaletes. D'on prové aquesta aigua? Això ve de l'aquífer. Això és una sobreeixida de l'aquífer. Si l'aquífer està ple, l'aigua surt. I l'aigua surt per aquí i ens omple tot d'aigua i de vida. No s'ha secat mai, però aquest espai on som ara, Joan, en els moments que hi havia més abundància d'aigua que ara, ens hem d'imaginar ple a vessar d'aigua. Sí, això estava completament ple. Inclús hi ha aquí una bassa també aquí baix que la mateixa natura ha fet, que és on la gent es venia a banyar i tot. Ara veiem només aquest rajolí d'aigua que baixa. Aquest és un espai destacat del municipi. Sí, nosaltres l'atractiu que tenim són els gorgs d'aigua, els salts d'aigua aquests que tenim, que són, que en principi amb el recorregut hi han marcats quatre, i la veritat és que és un atractiu molt fort del poble. Ve moltíssima gent a visitar-ho. Segueix venint la gent, tot i la manca d'aigua? El recorregut és molt maco, encara que hi hagi la mancança d'aigua. I veure'l en aquestes circumstàncies ens ajuda també a conscienciar-nos de la importància de no malbaratar aigua. Sí, sobretot això és una lliçó que estem aprenent els habitants d'aquest poble de valorar l'aquífer. L'aquífer no el podem sobreexplotar de la manera que s'està fent i les conseqüències són aquestes. Sí que, és veritat que hi ha una sequera molt severa de fa uns anys i que això ens afecta molt, però de totes maneres ens hem de conscienciar que si l'aquífer s'asseca i no ens recuperem a l'aquífer, això hi ha un perill aquí gran, Seguim recorrent Cabrera d'Anoia i, Joan, aquí la imatge és ben diferent. Sí, aquí ens trobem amb el salt, que és el que més costa de que ragi aigua, tot i que ara queda una miqueta, suposo que per les pluges d'aquests dies que hem parlat abans. I aquest és el dels primers que s'asseca i costa molt de recuperar aquest. Aquest és el dels últims que ragi aigua. Estan funcionant els altres, però aquest és el que més li costa, que és el salt de la Maladona. Un espai on fins i tot en els moments d'abundància d'aigua s'hi practicava esport. Sí, aquí venien a fer barranquisme. Aquí es poden veure unes anelles. I si mirem cap a baix, ens hem d'imaginar tota la bassa plena d'aigua i només veure la pedra del mig. Sí, la pedra del mig és una illa, i allò queda com una illa, i tot està rodejat d'aigua. Sí, allà hi ha una... Aquí et pots banyar molt bé. Si hi ha abundància d'aigua, aquí et pots mullar-te i fins i tot fins a la cintura t'arriba l'aigua. Joan, tant de bo tornin aquests temps on pugueu tornar a veure Cabrera d'Anoia amb aquests salts amb abundància d'aigua. Suposo que sí, jo espero que sí, home. Això són sequeres que van passant. Ens ha tocat patir ara aquests anys de sequera, però jo estic convençut que sí, home, tornarem a gaudir d'això, segur.